your lipstick stains on the front lobe of my left. Un altre any molt feliços perquè heu mostrat una gran generositat amb el vostre don. I això és molt maco, que vosaltres també enteneu que amb un petit compartir, amb petites coses que es puguin compartir amb uns altres nens, esteu fent feliços un nen com vosaltres, de la vostra mateixa edat o més petit o una miqueta. You're the one I have decided is of my kind.